Saber el color del contenidor on van les restes orgàniques, què hi va al contenidor del rebuig o quant temps tarda en degradar-se una ampolla de plàstic. Aquestes són algunes de les preguntes que s'han plantejat els infants que han participat a la festa del reciclatge que s'ha celebrat aquest dissabte a la plaça de la Llibertat. A través d'elements lúdics i festius s'ha volgut conscienciar sobre la necessitat de millorar els hàbits de reciclatge i transmetre valors mediambientals a les noves generacions. Ens donen quadradets de dibuixos i ho tenim de tirar per un tub en què hi ha grocs, blau, marró, gris i verd. Pugem i ens tirem amb el quadradet el color que li toca. Amb la ruleta el meu germà ha contestat preguntes. Llavors, a partir d'unes quantes preguntes, els nens, si les encerten, tenen la possibilitat de guanyar alguns d'aquests obsequis que tenim aquí. Vale? Per exemple, un embut per passar l'oli o entrar en el sorteig de guanyar aquest petit contenidor que tenim aquí. Els tallers també han tingut molt bona acollida. Hem fet un sabó, hem fet aigua, sosa i oli. Una vegada ja nosaltres tenim sabó prerealitzat, ells ara el que fan és tocar-lo, conèixer la part, diguem-ne, aquesta de l'evolució de la saponificació. Només han de ficar colorants, els deixem que fiquin pètals de flors, etc. Se l'emporten a casa i saben que d'aquí 3 mesos serà sabó ja madur. L'activitat, que també ha volgut sensibilitzar la ciutadania sobre el canvi climàtic i la limitació dels recursos naturals, forma part del programa de conscienciació ambiental per a la millora de la sostenibilitat de Reus.